Molt bé, bona vesprada. Ui, això és aquest. Bona vesprada a tothom i benvingudes a l'acte de presentació de la novel·la de Marta Font, Casada i Callada. Com us vam anunciar, per al Centre Cultural Castellut és un goig presentar la novel·la de Marta Font perquè és una de les 9 novel·les finalistes del Premi Òmnium a la millor novel·la en llengua catalana, la qual cosa ja ens indica que és una novel·la que entra dins de diguem el top 10 de les novel·les que s'han publicat l'any 2023, tant pel que fa a les vendes com pel que fa a l'èxit i a la qualitat. Per tant, jo crec que és una celebració que a Castellà es pugui presentar una novel·la que està tenint tant de ressò dins del sistema literari. Això d'una banda, però també jo crec que estem de celebració perquè estem davant d'una novel·la que les persones que ja han llegit ens ha fet pensar molt i ens ha fet pensar sobre un poquet del títol que vam posar en el cartell del llibre, que és ser dona i ser de poble, i com és la dona de poble que protagonitza la novel·la que ha escrit Emma. Us la presento perquè sabíeu una miqueta qui és. Ella és nascuda a Llucena, que és un poble relativament xicotet, no? 1.300 habitants de l'Alcalatén, propet de l'Alcora, més o menys. Llucena és un poble que en algunes coses s'assembla un poquet a Castalla i crec que això també es veu un poquet en les característiques de la protagonista, perquè és un poble que tenia un passat agrícola i van anar transitant cap a un present una mica més industrial al voltant del món de les manises, dels taulets, el món de la ceràmica que funciona sobretot a Castelló. Un poquet com nosaltres, no? Vam passar del món agrícola al món del joguet i a la manufactura del plàstic i del cartró. I crec que això fa que hi hagi algunes concomitàncies en algunes de les aspiracions que té la protagonista. Ella, a més, té una mirada molt crítica i molt esperada de la societat perquè és llicenciada i exercix de periodista en diversos mitjans, com la Directa i el Salto. I aquesta mirada periodística, aquesta mirada de saber llegir el que ocorre en la societat, també es veu dins del llibre. I sense massa cosa més a dir, només volia fer una coseta, que és llegir-vos les primeres línies del llibre, així per fer un poquet motor, si que ens fem un poquet a la idea de què va Casada i Callada. I a partir d'ací començarem una espècie de col·loqui entre Soraya, Emma i jo, per a poder explicar el moment de què va el llibre i què ens ha suscitat. El capítol primer té per títol Ulls negres i diu així: ens vam conèixer, com s'havien conegut, totes les parelles dels pobles des que el món havia començat a funcionar, en una revetlla de les festes patronals. L'eclosió de la nova joventut va coincidir amb els últims anys de la dictadura i malgrat els vents de modernitat que bufaven a les grans ciutats, el dia a dia, la nostra xicoteta parcel·la rural, havia evolucionat relativament poc des de la postguerra més agressiva. Així que, així comença el llibre i a veure com avança. Estan sols, Antoni? Bé, bona nit a tots i a totes i Emma, benvinguda i espero estar així. Havíem pensat, després d'aquesta presentació que ha fet Irene, fer una síntesi abans de començar a fer les preguntes, una síntesi del llibre. El que passa és que millor que en tinc el meu, jo soc de parlar llibres, però m'ha agradat moltíssim, estava dient-ho abans a Emma, que tinc més coses marcades que no marcades, i crec que si la fera jo em vindria molt amunt i potser desvelaria massa coses. Per això crec que és millor que la passes tu, i així us posem un poquet més en situació. Bueno, hola, moltíssimes gràcies per l'assistència, per convidar-me, per presentar-me també i per haver llegit tan a gust el llibre. Estic bastant emocionada perquè sempre que vas a una casa de la cultura municipal m'emociona molt perquè a lo poden tenir aquestes coses i ja me pareix com un avanç molt gran, no us ho podeu imaginar lo gran que me pareix. La història, Casada i Callada, tampoc m'allargué massa, però bàsicament explica la vida, el recorregut d'una dona, en aquest cas està ambientada a Llucena, al meu poble, des de l'antifranquisme, des de la democràcia, fins a finals dels... No ho ubiqué
produeixen, però fins a finals dels 90 o això. I vindria un poquet a fer un recull o a il·lustrar el que va ser la vida de la generació de ma mare, per exemple, les dones nascudes finals dels 50 o principis dels 60, en un entorn com el que estic, com el que és Rale, com Llucena, un poble xicotet, i bueno, un poc on doncs, les dones aixina tenien el camí bastant marcat, de bueno, continuen tenint-lo, de fet, de casar-se, de tindre fills, de complir, de ser una bona dona, de no pisar-se, etc. I a partir d'ahí, doncs, desgranar un poquet dels vicis del patriarcat, del patriarcat de l'època i les diferents situacions que va haver de la protagonista sobre l'obligació d'anar a afrontar. Tot això ho intenté marcar en l'àmbit rural, explicar les peculiaritats en què es viuen aquestes situacions i també tenir un poquet aquesta il·lustració, aquesta fotografia de què és, en aquest cas, un poble xicotet d'interior. Més o menys, així sí, no les estic fent. Vale. I ara, en cas, així, com ho has dit, es situes en una època que no és l'actual, és la protagonista, que tindré jo calcul més o menys d'edat de les nostres mares, i jo volia, m'imagino que has anar buscant testimonis, no?, per a poder curar-te també en la pell d'una persona en aquella època. I volia preguntar-te fins a quin grau has plasmat això, vull dir, què hi ha de realitat i què hi ha de ficció en tot això? Realment, he anat parlant, he anat recollint testimonis, tot i que realment la veritat és que els testimonis van anar a saltar al llarg dels anys. Quan coneixes històries, quan amigues t'expliquen què és el que passava a casa seva i que no ha transcendit de portes en fora, que és un molt catòlic, que tot el que passa a dins de les portes de la casa se queda ahí, i quan intentes entendre, no sé, trasfons de moltes situacions, per exemple, de la primera dona que se va divorciar a Llucena, jo me'n recordo perfectament, tinc 36 anys, vull dir, no se va divorciar al 81, que se n'aprova la llei del divorci, es va divorciar bastant més tard, i és una persona que no ha tornat a estar al poble. Per què? Perquè la primera dona que es divorcia no torna a estar al poble. I n'hi ha alguna més que després, en els anys posteriors, s'han divorciat i que s'han anat a viure fora, perquè en aquest cas, que això també és un poquet la roda del hàmster que explica moltes vegades per què, no? Per què les dones aguanten segons quines situacions o per què tot pareix tan immobilista en espais de matrimonis asfixiants, en espais de violència, que és que o és el grau de punitivisme que s'exerceix cap a les dones que es decideixen divorciar-se encara avui dia. O com a mínim en l'entorn on jo vinc, no m'ho he vist a generalitzar perquè després sempre em diuen no, això ja no passa, i després doncs, no passarà al centre del barri de Gràcia, però jo sé que sí que passa. I un poquet s'entén que la dona, les dones, i ara no hi ha que es divorcien, que decidixen fer aquest pas, estan cometent una espècie de dejació de funcions, de negligència i d'abandonament de les responsabilitats que se li havien atribuït. Per tant, a nivell social, no només des de la família de l'home, sinó des de tot el poble, sempre s'ha criticat molt durament les dones que es divorciaven. En el llibre s'explica una cosa, que és, alguna cosa sí que podem dir, no? Vale. Que és que a una dona que se divorcia va una dona que canta fotes del poble, a aquesta casa, i canta fotes de la mare de mujer divorciada. I això ho ambienta més o menys en el 82 o per això després que s'aprovaré la llei del divorci a Espanya. Llei que no s'ha costat molt d'aprovar des del que ara moltes vegades recordem i que va suposar
moltíssimes crítiques molt dures i una agressivitat molt gran cap a les dones que van iniciar el carrer de defensar-la. Pues, això que jo ambiente sobre el 82 por ahí, lo de la història d'esta de la dona que va cantar jotes a la dona divorciada i jotes, realment com a la mala mujer divorciada, això realment a Josena va passar el 2007. Si ho diré així de moltes vegades i ara estava en el meu editor me diré això no s'ho veu ningú. I jo li diria, pues això ha passat de veritat i a més més tard del que jo t'ho estic explicant en el llibre. I bueno, perquè intente penjar-me, s'ha d'escriure per venjança sempre, és una gasolina bastant important per a treure forces i ficar les coses al seu lloc i també voler reivindicar o voler relatar el que són alguns espais. És en un moment en què potser s'ha romantitzat el medi rural i que està bé, no dic que no haig de tindre un discurs diferent del que havia tingut tradicionalment del típic lloc de garrulos i de paletos i de ignorar, etcètera, no dic que no s'hagi de reivindicar un poc, però també s'han de ficar aquestes coses damunt de la taula. En segons quins aspectes, és un espai agressiu, absolutament intolerant en la dissidència. Parla de persones d'un home gay, d'una lesbiana que s'han d'amagar. Actualment a Llucena continuen amagant-se, no hi ha cap persona que faig, no hi ha res, a Llucena no hi ha res, és com mirant. No hi ha cap persona que faci vida obertament LGTBI al poble i crec que tot això també s'ha d'explicar. I evidentment, com a tots aquests llocs, el capellà, el capellà molt conservador, tirant a l'Opus, exercís molt de poder en les vides de la comunitat i això fa que tot estigui molt tancadet, a cada dia la raó, molt tancadet com fa dècades. En relació a això, jo volia fer-te una pregunta que és, tu, en algun moment del llibre, que la protagonista parla en primera persona, diu que les coses que més l'han marcat a la vida és haver sigut dona més d'una família de classe treballadora, per tant, d'origen humil, però sobretot haver sigut dona, pobra i de poble. Tu, com a dona i de poble, pobra no ho sé, però s'imagina que no és la presa. Com a dona de classe treballadora i a més d'origen rural, del punt d'ancoratge del món que és el món rural, com ha sigut escriure sobre les dones de poble i que viuen en aquest món i que les dones treballadores dels pobles? Perquè, clar, fer ficció és una cosa, però després explicar-ho és una altra, no? I com ha sigut aquest procés de parlar de les dones que tenen cara i ulls en el teu poble i que així no representen la figura de la protagonista? És complicat dir-ho, perquè a més si ens fiquem tots els dins d'un mateix sac comú, evidentment trobarem divergències. Jo crec que hi ha una cosa que vaig explicant a mesura que vaig explicant en tota esta gira. No soc rica perquè no toqui treballar, soc pobra. La gent rica no té fitxa de dilluns a divendres. Donen un temps de la seva vida. Que és un tret comú, crec jo, a moltíssims entorns rurals i que de fet està recollida les estadístiques. Des dels anys 60 s'ha produït un abandonament més numèric del medi rural per part de les dones que per part dels homes. Això està a línia. I de fet és que sempre penso de dir, portar l'estadística darrere, perquè ho sento moltes vegades i no s'ha expressat els números perquè no me'n recordo. Però crec que això posa de manifest coses que jo intento desgranar en la novel·la. Crec que una cosa bastant important a partir dels anys 60, quan hi ha un moviment emancipador de dones bastant important, no sé si dir-lo com a massiu, però com a mínim sí important, que és l'adquisició d'inquietud. Quan tu adquirixes inquietud, i això s'ha continuat fins a dia d'avui, n'hi ha, crec jo, un fet comú de moltes de les dones, que és que no te vols quedar a criar els fills d'un tio que només sap parlar de casa feliç i d'embolaus. Penses que potser
hi ha un horitzó com a mínim diferent a la vida. I jo crec que això és un detall bastant important i que ha desequilibrat o com a mínim ja ha mantingut el desequilibri poblacional als pobles. I això és una. I per l'altra banda, que també és el que intento explicar i que és curt i que també determina un poquet les dones que jo reflectisc en la novel·la, són ixes que exerceixen, que s'encarreguen d'exercir punitivisme cap a les mateixes dones, cap a les seues companyes, educades en el nacionalcatolicisme, en el patriarcat, en la competitivitat i evidentment, pues segurament procedents de dons religiosos canyeros, conservadors, a tots els pobles, a tots els espais reduïts, hi ha dones que han sigut molt dures i que han jutjat fortíssim a la resta de dones. És una gestió supercomplicada, perquè haurien d'estar a la teva trinxera i, en canvi, de vegades són fins i tot més dures que els propis homes. I això ho he trobat, i a més, doncs, en aquest llibre, evidentment, doncs, podeu imaginar. I és com és complicat. I tot això conviu, continua convivint, produeix fugides, tornades, ho va espaint, però està ahí. Continua estant ahí, és un xup-xup que un poquet pues determina la realitat. I, clar, havies començat amb el fet de ser dona, de poble i de classe treballadora. Tot això, o sigui, d'on tu ixes a sobre, afegeixes que quan ixes fora eres una autèntica pringada, que jo me perdré tota la vida, vaig a la ciutat que vaig. En Castelló me perdré de mirar Google Maps, mira que he viscut i mira aquesta xicoteta. Però me costa, o sigui, me continua com resultant, a la setmana ja no us dic el que és. O sigui, per a mi, jo he d'anar a estar en això, que s'ha salvat mòbil, perquè si no arribaria a ell. Bueno, i crec que Rosselles també en part d'això. A Rosselles, en el meu cas, que jo, com a persona de medi rural, interior de Llucena, crec que mai havia consumit cultura de veritat fins als 20 llars, perquè sí que la nostra cultura són bous i vaques. Entonces, has dit més de bous i vaques? No, vinga, va. Però tenim que ser de cultura. Ui, que horror. Pues si no parlem de bous i vaques. És un dels meus temes. Clar, és que quina societat creen els bous i les vaques? Quin tipus de masculinitat dins d'ahir? És que és terrorífic. I bueno, doncs tot això suposa que, clar, jo me sento molt pringada quan, per exemple, que estic en algú de Barcelona, algú normal, no cal que sigui espectacular, i me diu, no, és que mos pares quan tenia 12 anys m'han portat a la cubana, i jo, un pare que portava a la cubana, tio. Me porto que ho sigui de relació guai, però és el que n'hi havia, vull dir, tampoc el culpe. I sí que tot això, pues, clar, te determina moltíssim. Què contestes? Sí, vale. Ara, Emma, en aquesta línia que has començat a seguir de que vas explicar les coses com són, que és el que hi havia i el que hi ha, d'aquesta cultura, del bou i les vaques, que les dones començaven a fer feina, després de casar-se, que era una cosa que era normal, també comentes aquest canvi de la gent que treballava al camp, que veu una oportunitat en les fàbriques i va com massivament a les fàbriques. I jo he vist una cosa en tots els àmbits del llibre i una cosa que em fa molta curiositat és el tema del llenguatge. A mi m'ha fet goig llegir aquest llibre conforme està escrit i igual com estic escoltant-te i també em fa goig, veig que tu has fet com parles. I volia preguntar-te si això ho has triat per donar-li veracitat a la història o per donar-li visibilitat a la teva manera de parlar, que així la veritat és que de les que menys sentim. I no sé, a saber què li passa a ell. Sí, té el doble propòsit. El primer propòsit de donar-li representativitat a la nostra manera de parlar, considero que tenim molts pocs productes culturals que reflectisquen realment les parles del valencià. I això
acaba provocant una cosa, que és, jo no sé si passa així, però jo, això s'ho he sentit moltes vegades, la gent que té la mentalitat, i ho diu obertament, de dir, no, és que així parlem mal. I, claro, jo al final vull dir, tampoc puc discutir per tot el poble, no vull dir, estirant batalles, i evidentment, doncs, hi ha gent que pensa això i té aquesta autopercepció, i la percepció ve perquè no es veu reflectida en el món cultural, perquè se'ns ho ve... bueno, hi ha rarament un producte en valencià, però se'ns ho ve productes i no n'hi ha cap persona que parli com nosaltres, no? I això és superdepriment, això és una victòria del franquisme brutal. I és, jo crec que bueno, un dels cavalls de batalla que aniré fent al llarg de la vida, no? I l'altre motiu pel qual havia escrit aixina és perquè evidentment els personatges necessitaven parlar aixina, perquè havien de tindre aquesta credibilitat de que són realment persones de Llucena. I sí que hi ha alguna cosa diluïda o bueno, mitjanament normativa, la narració, l'estructura és bastant estàndard, el que és més oral són els diàlegs. Perquè ningú s'hauria cregut que una persona de Llucena pues, no sé, viu aleshores en lloc d'entonces o als avis, els diu avis i no bueno. Claro, és que... Ara no se sent. Ara s'ha apagat. Jo sóc cansada de mi. No, és que està llevant-li el sol. Sí, perquè està. Vale. Ara és més suau. Vale. Pues sí, bàsicament que diré és exactament el que series, la representativitat i la pensió d'una credibilitat. Hi ha un altre gran tema, o pot ser el gran tema de la novel·la, que és el matrimoni. No? De fet, el títol hi ha parets. I hi ha una secció, un capítol del llibre, que diu que bueno, parla la protagonista, se'n va estudiar el magisteri a Castelló i bé, o el món universitari i tots els homes relativament o aparentment moderns que hi havia a finals del franquisme i això suposava que els homes moderns que havien d'acompanyar en la llibertat de les dones de l'època i diu, perquè aquests Felipes, no? Era una mena de mini Felipe González. Els Felipes de la meva època havien fet discursos que no perseguien una liberació conjunta, sinó selectiva. En la seva progressia van saber entendre que si les dones es deslliuraven de les faenes domèstiques, ells les haurien d'assumir. I llavors van pensar, fins així, és els maritins que treballen si volen, però després que tornen a casa a fer-nos un sopar i a rentar-nos de nou. Van acordar. Conclave que fan els homes en determinat punt de l'història de l'estat espanyol i segurament del món occidental provoca o genera en la protagonista que el matrimoni és un parany on cau i es queda enganxada. Tot és caent, eh? Jo vaig començar la promoció del llibre fent discursos molt suaves, jo dic, no? Perquè m'estic adreçant a un públic molt majoritari i jo... Saps? Jo dic, m'he de rebaixar un poc perquè si no, no m'he convidat a les pobles ni allò. Però ara ja m'he donat absolutament igual. Ja que arriba la segona edició, jo dic, arriba la segona que m'he donat ara. I vinc als pobles a pregonar l'amor lliure, el lesbianisme i l'abandonament de senyors inoperants per part de les seues dones. Clar, és el matrimoni. En teoria, exceptuant les sufragistes, la majoria dels moviments feministes havien tingut un component d'abolicionisme del matrimoni, entès com una realitat opressora dins del patriarcat. És a dir, si tu, estem parlant del matrimoni heterosexual, si tu et muntes aquesta vida que realment és inspiració burgesa, no és ni tan sols per inspiració treballadora, si tu et muntes aquesta vida en una persona que partís d'un privilegi que tu no tens, el més probable és que acabes cedint molt més, acabes perdent molt més i, evidentment, sigues com la part perjudicada d'aquesta societat. Què passa? Que d'una manera o d'una altra,
totes les generacions, hem acabat casant-nos moltíssim, no? La generació està protagonitzant unes bodes esperpèntiques i massives, que jo sí, i caríssimes, que jo sí, o sigui, jo me quedo amb ells, que no m'ho creu, que fa 6 anys estàvem cridant als carrers amb una fúria contra els Manolos, i ara estan totes casant-se amb una colla de subnormals, com lo que hi ha hagut sempre, perdó, eh? N'hi haureu poquets homes, de vegades insulte, perdó. De moment no m'he abandonat la presentació, espero que este poble no sigui l'excepció. Cap presentació. Llavors, clar, considere que tal com està muntada la vida, l'estructura, les faenes reproductives, les responsabilitats, tot ens juga a la contra en l'estructura de la institució del matrimoni. I ara mateix, en la quarta onada feminista, he trobat molt a faltar un discurs més potent qüestionant això. I sí, ha sigut una presó per a les dones al llarg de tota la història i continua sent, no? I no sé, així estic jo. També em fa molta gràcia perquè jo estic així, vaig com poble per poble predicant a una quarantena, a una quarantena avui, de persones, i per l'altra banda hi ha una zona d'influencers superconservadores que tenen, no sé, 500.000 seguidors que estan pregonant tot el contrari a mi. Me dóna la sensació d'estar buidant una piscina amb els d'aigua, però bueno, no passa res. Jo continuaré. Val. I ara canviant un poc de tema, una cosa que també m'ha cridat l'atenció és el tema dels personatges, perquè a banda de la protagonista i del seu Manolo, que estimo, hi ha molts personatges que en principi ixen com a secundaris, però jo crec, i crec que tu també ho has fet així, que si no haguem fet tot el que fan la història, si no haguem sigut com són, no hauria sigut igual, calen en aquesta història, però que es presenten com a secundaris. I volia preguntar-te, perquè a mi, per exemple, un personatge de cada vegada que apareixia, com que ja, ja ho veurem, tocava el poret, era el Gio Vicent, i volia preguntar-te si per a tu hi ha algun personatge que siga especial a banda dels protagonistes, que tu volies sí o sí que estigués en aquesta història, i per què? Em permets una cosa? Sí. Hi ha unes... Hi ha un aspecte important de la novel·la, i és que la protagonista es casa, Chimo, el mixto humano particular, i Chimo és el fill de l'amo d'una fàbrica que té molta pasta, bueno, gent de Bot, el de Mot, de l'amo d'una fàbrica de manises, d'allí de l'Alcora, no? I clar, el tio de Chimo és un home amabilíssim, relativament, és cordial, no? En comparació de Chimo, que és una bèstia parda, en la cara bé. I això també, no?, fa pensar d'aquestes relacions de com les dones, no?, o en els entorns rurals, s'admira molt l'empresari triomfador que ha fet diners, que és un gran model en la societat del poble, i després resulta que no cal. Clar, si també tindreu d'aixòs, la gana. El que volia explicar amb el personatge de Don Vicente, que és també dels meus preferits, i a més és que me venen cares. No volia com personalitzar-me, però sempre m'han vingut cares quan l'anava desgranant. És la classe d'home, de guanyadors del 1939, de franquisme. Que no sé, que són molt agradables, que se regalen quan van als llocs, que conviden, saps? Que se relacionen amb el populatxo de tu a tu. I és una figura, jo crec que bastant important per explicar no només a Llucena, ni Castalla, ni tan sols el País Valencià, que és una figura bastant important per explicar l'estat espanyol, que han sigut tots aquests fills de puta, que a través d'una suposada campechania, amabilitat, etc., han comptat el vistiplau de moltes masses populars. I, per exemple, a Castelló ens passava, en els moments durant el fabrisme, per estem parlant d'unes nores... Ara me vaig a començar a parlar, però bueno, 2000, en el Turbo 2000,
que tothom sabia que Fabra mos estava furtant a mans plenes, no hi havia cap tipus de misteri allà, i la gent, a nivell local, te diré, però és supermajo, és supersimpàtic, és que no sé què... I era veritat, anava als pobles, i el que faci falta, i això ho va millor, i era ser, i era ser. I crec que ha sigut una dinàmica, ha sigut i és una dinàmica que mos expliqueix molt com a nació, com a estat, com a tot, que explica moltes coses que han funcionat, moltes tendències de vot, i que també expliquen moltes vegades la falta de lluita obrera o de consciència de classe que tenim, suposo que quasi també, als nostres pobles. I volia fer aquest retrat del ric, feixista, bueno, de dretes, conservador, molt agradable, molt obert a tot el món, independentment del poder econòmic de cada un. Abans parlaves de les dones que castiguen, no? De les dones que jutgen altres dones, que tenen unes vides que s'inicien de la norma en els pobles, però també en el llibre hi ha les dones amigues, hi ha les dones que encoratgen, les dones que acompanyen, les dones que li donen força a la protagonista, sobretot, no? En alguns punts clau de la història. Com es construïen aquests personatges femenins? Aixòs tenen inspiració real? o d'on ve aquest tipus de figures? Per exemple, no? L'amic gay, les amigues lesbianes, totes aquestes figures d'on ve? Sí, perdona. I si pots explicar també la figura de la veïna, aquesta que parla xurro, a veure això perquè també és interessant. Vale, comencé en les figures de les dones. M'he inspirat bastant en parell de mares, amigues meves i realment fins i tot en la meva pròpia mare, que són les figures de les dones que a nivell local diguem que no fan massa escàndol, no? Que tenen aquesta figura que tampoc considero com superpositiu, no? Perquè sempre se les ha silenciat molt perquè saben que potser tinc una paraula més alta que l'altre, que tinc el punt de mira, i sempre he tingut aquesta cultura de, bueno, aquesta discreció, no? I, bueno, sí, m'he inspirat en aquesta bondat, en aquest acompanyament, en aquesta comprensió per part de les dones que evidentment també existeix, en aquesta perspectiva que possiblement moltes d'elles no se definirien ni en aquest moment ni ara com a feministes, però que realment ho són, tenint aquest caràcter de casa, no? entre el grup de dones. També faig un poquet la reivindicació dels grups d'amigues quan l'època de ma mare, com a mínim en aquesta zona, se casaven les dones, es vinculaven moltíssim del seu grup d'amigues, se tancaven molt o existia aquesta norma no escrita de que una vegada te casaves, és quan ho menciono en el llibre, hi ha la teua realitat del teu home, i si és a sopar, si és a prendre el vermut, el que sigui, doncs ja sempre anaves del teu home, quedava com estrany, o no era una pràctica habitual que tu mantingués el teu grup d'amigues, que evidentment això té una intencionalitat molt clara, que és aïllar-te. I que el patriarcat m'ha fet molt bé durant moltíssimes dècades. Ara, per sort, això com a mínim pareix que a nivell feminista és el discurs que el tenim més salvat, la xarxa femenina. I bueno, que estic també contenta d'aconseguir personatges femenins dolços, casa, que abracen i que estan ahí, però el que necessites, que evidentment també són molt reals. I el que m'havies preguntat... Ah, la veïna, claro. És que és una realitat lingüística que també volia reflectir en el llibre perquè jo sé que som límit lingüístic amb no Terol, sinó la Toni Jares, que ja és on se parla xurro. I de fet, n'hi ha bastant gent perquè realment Llucena en si ja estava partida lingüísticament. Quan els masos estaven habitats, n'hi havia masies que ja parlaven el xurro. Això és una... no sé, tu eres la filòloga, després ho podem debatre. És una, no sé, variant lingüística, modalitat lingüística, una paraula, després ho debatrem, que és evolució.
és evolucionada cap al castellà però des de l'aragonès. I això s'ha mantingut allà a Icina, de fet mon pare és de Tocaina, és de Pobre Xurro i la família materna en parla. I sempre s'ha produït molta mescla i realment a Lucena ja estem vivint, ara ja és gent més gran, això se va perdent un poc, que la seva parla, que ja portava els vestits altres vivint a Lucena, va catxar moltíssim els idiomes, les expressions, peculiaritats que portaven, que no sabia si venia de l'aragonès, si s'ho havien agafat d'assimilació amb el valencià, per exemple, allà no diuen rojo al roig, li diuen rollo, que podria haver sigut venint del valencià, del roig, però realment ve de l'aragonès, el rollo i rollo és de l'aragonès. I bueno, és com aquesta peculiaritat que, aunque convivim ahir, que tenim els pobles del costat, que tampoc té cap tipus de representació cultural, perquè cap són pobles molt deshabitats i sempre m'ha generat bastant simpatia. Dins de la novel·la, clar, penseu que és una escriptura de família estàndard, no? Pare, mare, dos criatures. Les criatures juguen un paper també important i fan de taula de salvació a la mare, no? En certa manera. I també li fan de taula de salvació els seus pares, o sigui, el seu entorn rural, perquè és una protagonista que és llucena, no? Però se'n va a viure a l'Alcora, perquè clar, l'home té la fa de caire molt de la feina allà, i quan les coses es fan lletges, ella torna al refugi del poble. Aquesta família primigènia, que són els seus pares i els seus fills, no a l'altre que s'ha de trobar pel carrer, i el seu poble, també té aquesta cara positiva, no? També són el seu punt de dir, bé, aquest és el meu lloc al món i estic protegida. Això passa en els pobles? Els pobles poden ser també punt de refugi? Això suposa que jo experimentaré d'assimilats. Quan diré, vale, ja està, ja he desplanat tot el que havia desplanat, ja mos hem barallat, ja mos hem perdonat i ja puc tornar a fer una vida tranquil·la. Amb tothom me'n puc acceptar, he fet discursos d'amor lliure i de lesbianisme, com diria, entre senyores. I d'ateïsme, valencianisme i totes les coses dolentes. Claro, hi ha hagut llocs on he presentat i bastant similars a la meva zona i les dones van dir a la família d'ella que això abans no passava, que te recolliren tant, o sigui, uns pares relativament antics o conservadors, això no era tan evident. Jo he volgut relatar realment en el moment de màxim apuro, perquè ella en cap moment subplanteja, torna a casa, i això també era com una cultura bastant estesa, en el moment en què les dones que casaven ja no tenien opció d'esmena de cap tipus. I ella en aquest cas ho afronta ja en un moment d'estar molt apurada i jo crec que li és absolutament igual com si els pares l'accepten com si no que ella torni a casa i fuig del que està vivint. I sí que, i això també és com una cosa que he vist bastant, crec que és molt més dura, ho intento reflectir perquè jo almenys ho he viscut així, és més dura sa mare que son pare. O sigui, està d'allò, aquesta perpetuació dels valors que les dones porten en l'ADN, l'acabé castigant més que pot ser el discurs que té son pare que al final assumís més. Les coses van com van i estem, no? Estic disculpant de la gent que té pobles trucos de salut, doncs ja està. Seguint amb els personatges, estàvem dient això que la família fa de refugi, anomenat Irene també en el cas dels fills, i un dels fills també és una cosa, i és que són, jo em fa la sensació que són com si diguem, l'esclat i el límit de la situació. Vull dir, quan ella realment comença a ser conscient de com està en Ximo, encara que ella no vulgui veure ni vulgui fer com que és normal i tot això, és quan va buscant els xiquets, no? És quan comença a guardar-se les sobres de la compra, vull fer feina a ella, no? I ja s'ha de guardar les sobres de la compra per poder anar a un metge privat a veure què està passant ahir, que no això.
I després també és el límit d'Ubic perquè és quan ella veu perill de que li passa alguna cosa als seus fills, que diu prou, no? I jo crec que aquests personatges són dels que abans estava dient també que crec que tu volies que estiguessin allà i vull que m'expliquessin realment així. Ara seguiria un poquet o recuperaria el discurs este de que a nivell de feministes actuals s'ha valorat o s'ha reflexionat poc sobre el matrimoni i encara s'ha reflexionat més sobre la maternitat. Els casos de violència que jo he conegut en tindre fills de permís, ahir n'hi havia diverses, no, armes de doble filo. El primer, en el cas de la novel·la, no existís la dependència econòmica, ella treballa i té una faena, però sí que existís l'ideal de la família tradicional, la família fordista nuclear, que s'anomena, de papà, mama i xiquets, i a ella és incapaç de trencar això com actualment i com al llarg de tota la història moltes dones han sigut incapaces de trencar-ho. Tens la percepció que estàs privant als teus fills una criança tradicional, de si tindran ausència de son pare, de que es poden dir al col·le, etc. Jo això, en amigues meves, encara m'ho trobo avui dia, aquest discurs i aquestes reflexions del trencament d'aquest ideal que t'havien venut durant anys, que passa? En el cas de dones que són dependents econòmicament, la maternitat també és molt perillosa perquè tu quan ets dependent econòmicament, si el teu home te fot els pies però estàs tu a soles, tu pots fugir. Si has d'acabar baix d'un pont, acabaràs baix d'un pont, però els teus fills no. És a dir, tu no toleraràs, levantaràs palos si eres dependent econòmicament, simplement pel fet que els teus fills no es falta de res. Quan és l'altre el que porta el jornal a la casa. Això és perillosíssim i això ho he vist en dos o tres casos d'amigues meues i és una presó absoluta. I tenia un altre cas al cap i aquesta me n'ha anat. Me fiqué en aquestes situacions com tan d'allò, tan apassionada. Però bàsicament, pare, sí, el moment en el que els fills la lliden d'alguna manera perquè ella no vol trencar aquesta família de postal que veu a tot arreu, però també és veritat que la jove va reaccionar en el moment en què ella entén que poden estar en perill. Que jo crec que això també és com el mecanisme o el resort més poderós per a una mare, no? El fet de estic aguantant, no? Potser això per la seva suposada integritat moral o emocional dels xiquets que no es vegin faltats del seu pare, però jo ara mateix estic veient que estic potser arriscant els beneficis, no? D'alguna manera. I llavors és com el mecanisme que ho desencadena tot. Jo volia tornar un moment a algunes qüestions que has apuntat tu i que ha apuntat Soraya també, i és que la novel·la té trets del parlar del nom de Castelló, no? S'assembla molt a la manera com parla Emma, que tampoc no és tan distant de la nostra, perquè diuen Sagal, i vosaltres també hi ha apuntat la teoria. Que guai! I així n'hi ha Sagals en aquest llibre. I jo em va fer pensar en no sé si és una tendència o una moda que circula en els últims anys en la literatura catalana i que fa connectar un poquet la teva novel·la amb, per exemple, les novel·les de Marta Rojals i també les de Maria Climent. Perquè hi ha aquesta intenció de reflectir la manera com es parla en els pobles, perquè Maria Climent és una autora que ella és d'Amposta, no? D'Amposta, perquè el seu llibre s'ha escrit en hebrenc, en català de l'Ebre, no? Parla com la gent de l'Ebre, que parla pràcticament com nosaltres. Marta Rojals també és de l'Ebre, no? És de Caparral.
bueno, és una autora que també és de Terres de l'Ebre, i en un dels llibres que té, que es diu Primavera, Estiu, etcètera, que és la història d'una protagonista que torna al poble, després de que se li desmonte la vida a Barcelona, i es queda una mare d'anyona darrere, i diu, mare de Déu, i ara què faig? I se'n torna al poble a pensar a veure allà què fa, i passa un mes de gener que no li ves. No, mentida, un mes de gener no, que allà està el novembre. És un novembre. Està, és un mes de novembre on la senyora fent olives i pensant com reestructurar la seva vida. Està molt bé. Pues, connecta un poquet, no?, en aquesta tendència de voler escriure com es parla en algunes zones que són, perquè m'agrada no són, perifèria, no? Perquè no són València i no són Barcelona, tampoc. Nosaltres per baix, però nosaltres perifèria central, diríem, a pesar que això sí o no ens diuen, no? I jo volia preguntar d'això, si tu, o això ho has fet explícitament, has connectat en aquesta manera de fer literatura conscientment o ha sigut simplement una casualitat, perquè elles justament també parlen de les tornades als pobles, parlen de la vida als pobles, les dues són de llocs amb certa connexió amb el món rural, i també donen un model de dona jove que està al poble i diuen, mare de Déu, i ara sí que faig. No? I volia saber si ahir hi ha un vincle o no. Sí, de fet, jo vaig ser a través de, o a partir de Maria Climent, que vaig veure, hòstia, això s'ho pot fer, no? És a dir, claro, o sigui, és que no? També marca també un poquet d'allò de a mi sempre m'havia costat i que continua costant escriure en valencià, perquè considero que a nivell, tot i ser, bueno, lo que fue que eren d'estudiar en valencià tot, no sé com seria en la nostra època. La línia. La línia, no? Això, la línia, molt bé. Però no, claro, és que no estaria de dir immersió, no? No. Bueno, la línia. Tot i ser alumna de la línia, cada vegada que escrivia, escrivia articles, etc., estava consultant el diccionari mil vegades perquè encara tinc moltíssimes mancances que crec que no superaré mai perquè el mal és profund, entenc jo, a nivell de desequilibri lingüístic respecte al castellà, tot i que el valencià sigui la materna. I clar, quan llegia novel·les en valencià o en català, que generalment, no és per criticar-ho, perquè també moltes vegades els autors són de les pròpies ciutats, dels propis nuclis de producció cultural, els autors o les autores. Te veies d'aquesta parla tan estàndard o més propi de València, de Barcelona, que de les nostres parles, però a mi m'ho veia molt, i si me ficava a escriure jo diguéssim no em puc expressar jo aixina. I va ser arran de Gina i de jo crec que va tindre bastant bo i se'n va parlar molt sobre la manera d'escriure Gina, que va ser un poc no, un alliberament, com si te treguis un corset fred o algo de dir, hòstia, això hi ha algú que ho ha fet i que se'n pot fer, fem-ho totes, no? Comencem a escriure com vosaltres parlem dins d'evidentment, cert, perquè també tenim molt de respecte, primera, de que no m'acusaren de fer o catanyol o algo d'això, perquè bueno, també ho entenc, no? has de preservar o has de regir-te per la voluntat de normalitzar o de defensar un idioma. I també per l'altre, perquè jo venia de... vaig estar vivint molt de temps a Matarranya, vaig treballar de periodista, allà tenen un servei comarcal de guarderies que es diu Sagarés. Les guarderies de Matarranya es diuen Sagarés. I és una cosa que es preparava molt. Pues, i allà tenen la moguda aquesta rara que tampoc sé, una part de la població no s'autoconcep com a català no parlant, sinó que diuen que ells parlen sapurriau i que la seva llengua se parla com s'escriu, que no té normativa, bueno, una cosa molt estratègica, però realment hi ha gent que escriu com parla. I volia fugir de dir, ostres, no vull caure en portar el ridícul o en fer allò un experiment molt... I bueno, ha sigut com l'esforç entre equilibrar-lo. El meu editor me va dir de seguida que endavant i l'editorial em va buscar una correctora a l'Esca. I me vaig barallar només per dos paraules. O sigui, què? Me vaig barallar per coca malfeta, que la vaig traure, perquè ho intentava explicar i però jo dic, no, és una coca que en vez de bueno, com a mínim, no suena, jo que de Danone se fa en llet, però això sí que diu que m'han fet o alguna cosa així. I jo diria,
com no és res superfonamental, és igual, i després no és barallar per bous serrill. Claro, és que jo estic en un moment de llibre parlant dels bous serrills, i entonces una amiga diu, això quina paraula té en València? I jo dic, jo crec que no existeix cap paraula en València per a serrill. I m'ha dit que és un bou serrill. I jo, pues, un, que no s'ha autoritzat mai antes, un bou salvatge. I clar, m'ha ficat, però sí que un salvatge. I jo dic, no, o sigui, el llibre no és si li fiques bou salvatge. Per l'amor de Déu, quina vergonya, que s'ho llegiran a Castelló i tractaran d'ignorant. I al final se va quedar bou serrill. Però, bueno, i sobre ella, sí, jo no tira de i és que no m'ho he quedat sense preguntar-te dels títols, dels capítols. Perquè, vull dir, jo tirava, acabo un capítol i mirava el títol del següent i és que volia seguir llegint perquè, ai, a veure on va, ara té com curiositat. I és que realment tu llegis el títol i no t'imagines de què anirà el capítol. I vas llegir i quan arriba dius, ah, per això, ja podrà este títol. I volia preguntar-te com has fet per triar, o si has sigut, si tenies ja pensat davant, o si anem així conforme anar escrivint, o com anava això? No, els títols me va dir l'auditor que n'havia de ficar perquè jo els havia enumerat, i jo dic, ja m'ha cansat molt escrivint això, jo no vull pensar més en res. I va ser ella que va dir, no, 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 els títols han de portar títol, o sigui, els capítols han de portar títol. I me va agafar, o sigui, després d'haver fet el part, me va agafar una mandra tan gran, o sigui, vaig estar com uns dies bloquejada i dir, ara com faig jo els títols dels capítols? I al final, o sigui, me vaig desangrar moltíssim, me vaig tancar i vaig començar a escriure'ls i aquests que no us vaig haver de negociar cap. Estic contenta de com han quedat, crec que es presenta bastant bé o bé. La idea del capítol o bé s'ha desconcert que no és que et trobaràs i que també, en certa manera, si us agafa lliure i fullets de dintres, també fa cert, o reflectís mitjanament, de què anirà a nivell de parla, perquè ara vist que havies obert dos dones i un pat al mercat, no? Que és la cosa que diuen a Lucena, i dic, al mínim, no? Ja vas avançant a la gent que és el que se pot trobar de contingut i a nivell lingüístic. Bueno, com veieu, és un llibre que podria haver estat escrit en castellà, perquè n'hi ha bous, empresaris, fàbriques i salats. Bernat, sí que us puc recordar que la papereria es té com sempre en la portada de la venda de Sant Allà de Bé, per tant, ara després els podeu comprar i Emma, gustosament, vos el signa, o gustosament no, però vos el signa segur. I si vos sembla bé, podem obrir un xicot de torn de paraules si voleu fer alguna intervenció o alguna pregunta o alguna valoració i aprofitar ja que la tenim ací sobre com has fet el llibre o bé, sobre els comentaris generals que s'han anat fent al llarg de tota aquesta estona. Va ser la teva primera novel·la, tu esperaves que vingui aquest ressò, aquest èxit que he tingut, que és finalista dels Premis Gaudí. Realment és la segona, perquè abans d'esta havia escrit una novel·la amb el DJ Chimo Bayo sobre la ruta de Bacalà. El que passa és que realment és com la primera que fas en valencià i d'esta temàtica. No esperava absolutament res de la nominació. És que t'ho juro que encara m'hi veig a casa, que estava fent teletreball aquest dia, justament. Vaig ser com mig blanca i jo dic, o sigui, de no creure jo de, bueno, no ho sé, molt, i no m'esperé res de, i me sorprèn cada, no ho sé, o que tenen en contacte com vosaltres, o el que sigui, i llavors a mi allà és guai, sí, i no ho sé, també intenté viure-ho així, com algo guai, algo que vols fer durar. Fa dues setmanes vaig estar a Matarranya i vaig ser allà el 8M, vaig estar en tres pobles de Matarranya, no sé tot és, però que va vindre gent i tal. Això està. I no ho sé, com a intentar allargar el gust, la gustositat de ser el màxim possible, perquè, bueno, també crec que també ho val i mos ho mereixem. Qualsevol cosa que vingui que no es faci, no? El poble suposa que, el Josena suposa que
s'haurà parlat del llibre, t'ha arribat a tu notícia de com l'han rebut o com els ha pegat? S'ha parlat per part de, bueno, entenc jo, la gent que és com més afina a mi, o lògicament afina a mi, que tampoc són tants grans. A nivell d'altre tipus de gent... Encara no. No sé res, no sabria dir-te. Claro, no sé, jo dic, si algú per volvo has de comprar el llibre per a veure què estava dient jo, o directament... Que és que també és un tema, el fet de llegir en valencià, perquè no, quan no s'ha llegida i entenc que li costaria horrors, no?, entre certes generacions. No ho sé, de moment han passat mig any del llançament i això no m'ha pujat les rodes del cotxe. No sé, o sigui que no sé si és perquè no s'ha llegit o perquè si l'ha llegit no s'ha importat tantíssim, però sí que hi ha una cosa, tot i que se faci crítica del medi natural i tal, també s'expliquen moltes coses pròpies, s'expliquen a nivell gastronòmic moltes de les nostres mitjans, de les dones que estan, etc., i també de la parla pròpia. Sí que crec que a nivell de poble, en general, no podríem tindre un poquet més d'autoestima i de saber valorar aquestes coses. Perquè, bueno, te trobes com a que dius, joli, m'hagueren reconegut més, t'hagueré comprat un poc per a les festes que haver escrit un llibre que s'està llegint gent a tots els països catalans, és com, ostres, saps? Hi ha gent que està ubicant Lluçana en el mapa, que està parlant, que m'ha preguntat doncs, per les pastes que fem o coses així, i això està guai. Crec jo que està guai, no sé, claro, cada un feu guai una cosa. Bé, doncs, si vos sembla, ho deixem així. Torna a fer el moment de tanca publicitària. La Loteria Center té els llibres a la venda ací darrere. Si teniu ganes, si tens i interès de comprar-vos el, tothom us ho agrairem. I res més, seguim amb la programació del Centre Cultural Castelló, que estigueu atents i atents a tot el que s'anirà fent. I res, salut i cultura per a tot el món. Una foto antes de la xarxa. Oh, no, vaig fent fotos. En el públic. Gràcies, i així no vaig fer el promotor. Falta la imatge de la gent que m'ha sortit.